Us sembla? Actualitat, humor, cultura, esports i moltes coses més al microones. Ara, Jasmina, obrim una nova pàgina en blanc que la dediquem aquesta setmana al Sant Jordi, que ja el tenim aquí el 23 a la cantonada, el 23 d'abril. Doncs sí, perquè queden 3 dies per veure les Rambles plenes a parades amb llibres de roses i de llibres. I bé, doncs avui tractarem una mica el tema, no? Aneu pensant idees, propostes de llibres, quin color de rosa triareu... A tu, Jasmina, què més t'agrada que te regalin? Roses, llibres, les dues coses... Jo és que quan vull soc una mica cursi, per tant, lo de les roses a mi és algo que m'agrada bastant. Tot i que un bon llibre, si tinc temps de llegir-lo, que no sol ser molt sovint, doncs també és d'agrair, la veritat. El que no sabem és què opinen els estudiants de la URB sobre l'hàbit de llegir, o si bé ja tenen algun llibre al cap per comprar o que els agradaria rebre. I d'altra banda, doncs, si prefereixen el tradicional llibre en paper o, com ja sabeu, el nou format modern, a l'e-book. Doncs sí, les nostres companyes Mary i Laura ens expliquen el que ens han portat al respecte. Sí, hem anat a preguntar i bé, hem tingut respostes bastant variadetes de llibres, no, Mary? Doncs escoltem, si us sembla. Els que m'agraden més llegir són Federico Mocchia y tots els italians. Pues si pudiera recomendar un libro sería The Secret, que es el título original, porque te da las claves para poder vivir mejor, ¿no? Que más o menos dice que si quieres algo, tienes que pensar qué es lo que quieres en la vida. Y una vez lo tengas pensado, tienes que hacer todo lo que puedas para alcanzar tu objetivo. Sí, m'agrada llegir novel·les, llibres d'aquests d'art, d'història, doncs, bueno, és el que estic estudiant i m'agrada. La deshumanizació de l'arte de Ortega y Gasset, perquè m'interessa també perquè em servirà per la carrera que estic cursant. Sí, que m'agrada llegir. M'omple, és a dir, també m'agrada mirar pel·lícules i mirar sèries, però prefereixo llegir. M'agrada llegir, penso que llegir és cultura i tot i que tinc poc temps amb la universitat per a llegir, sí que tinc pensat un nou llibre per a llegir que és Juego de Poder, que parla sobre les eleccions als Estats Units, com les va guanyar Obama, que ningú s'ho esperava. Parla sobre tota l'estratègia de màrqueting polític i m'agradaria poder tenir una mica de temps per a llegir-ho, clar que sí. Doncs sí, los Juegos del Hambre, ara que fan la pel·li i tal, doncs m'agradaria llegir-me'l. Pues sí, la veritat és que m'agradaria el llibre de Colorado Kid, de l'Stephen King. Vaig començar a veure una sèrie que estava basada en aquell llibre i vaig pensar que el llibre segur que seria molt interessant. Doncs, a part del llibre que volen per Sant Jordi, també els hi van preguntar si preferien l'e-book o el llibre clàssic, i això és el que ens van respondre. Prefereixo llegir un llibre en format normal, o sigui, no en iBook, tot i que no ho descarto perquè també realment és còmode. A mi m'agrada més el llibre clàssic, és més còmode de llegir. L'e-book aquest no l'he provat mai, o sigui que estaria bé provar-lo algun cop. Llibre clàssic, perquè m'agrada molt llegir abans de dormir i l'essència del llibre no sé, passar les pàgines, de llegir, de seguir les línies. L'e-book és més còmode per ara o per quan vas viatjant o que sigui, però per llegir a casa un llibre de tota la vida. Libro clásico, porque me gusta la sensación de las hojas. Qué gran verdad ha dicho. E-book res, no, jo sóc un fetichista, jo quan obro un llibre m'agrada olorar-lo. Llibre clàssic, sens dubte, perquè el tacte del paper jo crec que no es pot canviar mai per una pantalla tàctil. E-book o llibre clàssic? Doncs llibre clàssic, perquè no sé, és el que estic acostumat i tampoc tinc pasta per comprar-me un e-book, saps? Llavors, doncs, llibres clàssics. Llibres clàssics al poder. Doncs ja ho veieu, llibres clàssics al poder, ja sigui per fetichisme, romanticisme o qualsevol altre motiu, sembla que són els guanyadors de la nostra URB Opina, i molts, a més, ja saben quin llibre es compraran, independentment del format.
Per als que encara no ho tinguin tot clar, què ens dius, Adrià? Doncs pels que no ho tinguin tot clar, avui portarem una sèrie de recomanacions en quant a llibres, perquè, bueno, roses, ja siguin unes més maques que d'altres, no deixen de ser roses. Des del microones hem triat un llibre prou interessant, a més cuinat aquí a Tarragona, es diu Un bar de contes, i hem convidat el seu autor, Joan González. Bona tarda, gràcies per acompanyar-nos. I també t'acompanyes de Tomàs Carot, un altre dels autors d'aquest llibre. Bona tarda. Bona tarda. Doncs podem dir que acaba de sortir del forn, no? I en el nostre cas del microones, mai millor dir. Gràcies per ser aquí. A vostès, gràcies a vostès. Això és un llibre modern, és de microones. Joan González és filòleg, escriptor i poeta, i segurament el seu llibre serà un dels més venuts o fullejats aquest Sant Jordi. Es tracta d'un recull de 24 històries per part de 24 autors i escriptors amb un escenari comú, un bar. Com va sorgir aquesta idea? És molt senzill, no? Bars diversos. Vaig pensar en fer un parell de llistes, una llista de bars que existen, una llista de bars que no existeixen, i vaig buscar amics, successivament, i demanava a cada amic que escollís un bar, no?, per fer un conte. I, bueno, així és la qüestió. Escollien un conte, jo el tatxava després, anava un altre amic, escollia un altre, jo el tatxava, i fins 24. Jo buscava 25, però té una rima una mica dolenta. Llavors 24 és suficient. 24 més un fotògraf, que també vaig parlar amb ell, i, bueno, tinc un llibre que té 24 contes, 24 bars, 24 escriptors, 25 artistes, que també està fotògraf, i després tenim 24 fotografies. I per què 24? Aquesta falera pel número 24 té alguna explicació en concret? No té, jo buscava 25, la qüestió que està mètrica decimal, no? Sí, no? Però han de ser 24. No estan, són 25 perquè també està el fotògraf. Bueno, ho hem acabat de redonir en aquest cas, no? Jo buscava 25 contes, no? Una qüestió d'espai, que fos un llibre voluminós, un llibre pràcticament de 200 pàgines, bueno, més o menys, no? Està bé. Força complet pel que sembla. Jo crec que sí. I quant de temps s'ha trigat a elaborar aquest llibre? El preàmbul que escric en el llibre està signat el dia 6 d'octubre de l'any passat. Llavors hem trigat pràcticament 6 mesos, més normalment. La seva historieta, per exemple, Tomàs, ha tardat molt en elaborar-la? Va ser, a veure, per cert, el Juan té el valor de que ha passat per 24 bars, per molts més, per a fer la tria s'ha de poder. Casualment, jo he escrit sobre aquell bar, que ara ja està tancat, però havia escollit un altre que ja estava triat. Per tant, val, doncs farem sobre aquest. I clar, les característiques... Primer, la idea era engrescadora, perquè el projecte és molt inèdit. Hosti, quantes cerveses ens hem hagut de fotre, no? Arribar aquí, però no ho explicaré. Igual que al final de les històries, tampoc, no? Però llavors, per molta feina que tinguis, perquè sortosament sempre hi ha idees, projectes i feina, però això t'atrapa, perquè són 4 folis màxim, tothom igual. Ostres, inventar la història i tal, i va ser relativament ràpid, no? Sí, crec que sí. I després seguies pensant i dir, ostres, que això donaria per a molt més. Clar, perquè l'essència de tot són els bars. Què hi passa amb aquests bars? Ens podeu adelantar alguna coseta? Alguna síntesi breu? Temàtica, si més no? És que passa de tot. O sigui, hi ha confessions, autoconfessions, històries inventades, històries imaginades, històries recreades, barreja de tot, transvestisme. És que hi ha fins i tot cameos entre històries d'un bar i un altre, entre un autor i un altre. Ho dic jo, per exemple, per la meva història, en relació al bar que volia fer, conec l'autor i hem fet una mena de cita. De contacte, una mena de contacte literari. Bueno, sempre és profitós, no? I prou atractiu. Si vivim en el món en xarxa, també els bars tenen una xarxa i els escriptors hem compartit aquesta xarxa, no? Escriptors i crec que tots els tarragonins, no? Participem d'aquesta xarxa. Escriptors és un qualificatiu que ens posa el Juan que ens dignifica molt. Que som amants dels bars, vividors dels bars, amants de les companyies dels que vivim als bars. La tertúlia dels bars, que és en essència l'esperit aquest que vol reflectir-se, no? Per tant, el llibre té molta varietat i hi ha històries de tot tipus. I tant. La seva, per exemple, en concret, de què tracta? La meva? Bueno, clar, primer hauria de començar per explicar el bar, que és l'Almeja. En si mateix ja és un nom suggerent, no? Déu-n'hi-do, tot s'ha de dir. Per tant, clar, i a més és un bar on, quan el Juan em va explicar el projecte, estava obert i vam fer una cervesa allí, i quan vam entregar el treball, encara estava obert, però a primers d'any va tancar. Sí,
Per tant, la història recrea un present en un feedback a un passat, ja et dic, un cameo amb un altre bar, amb una altra història, i barrejant fets reals amb imaginaris i amb un final, clar, com els finals, que deixen un final obert, relacionat amb el nom del bar. Però, esclar, fins aquí puc explicar, s'ha de llegir. S'ha de llegir. I comprar. Bueno, si voleu conèixer el bar... Qui vulgui conèixer, si més no, el bar L'Almeja, ja només ho podrà fer a través del vostre llibre, no? O sigui que també sou una mica pioners en aquest aspecte. Lamentablement hi ha hagut dos bars que han periclitat, no? Un és L'Almeja i l'altre és Cantábrico. Això és una cosa lamentable que també vull parlar, no? Perdem moltes coses, no? Perquè perdem moltes coses. Per exemple, se parla de patrimoni de la humanitat i aquestes pedres romanes i aquestes coses també, els arcos i aquestes coses. Però, de veritat, el patrimoni humà pràcticament és això que té a veure amb les persones, no? Llavors, un bar és un lloc on la gent es troba, no? On fa conversa, discuteix, fa debat, fa fins i tot nòvia o novi, el que sigui, passa tardes senceres. Llavors el bar és un lloc particularment important, no? Un patrimoni de la humanitat pràcticament. Llavors perdre un parell de bars en aquest cas és dolorós. Jo crec que hauríem de parlar. És perdre una mica espai d'àgora, no? Evidentment, clar, sí. Per aquest paral·lelisme entre... Sí, de tertúlia, no? Espai de... com es diu? D'alterni. Alternar. Clar que els bars d'Alterne s'interpreten com una altra cosa. I precisament això també ens dona peu a dir per què no fer una sèrie de bars d'Alterne, segons diu, segons quin tipus de societat, altrament dit bars de putes. Bueno. És una tradició possible, sí. Ho deixarem potser pel proper Sant Jordi, de moment. Per aquest, Adrià, si vols que teniu alguna previsió a cas o... Home, si Sant Jordi, el proper any que ve, està massa a prop de Setmana Santa, no sé si podem fer això, Tomàs. Això és veritat. Doncs aquesta és la recomanació i el llibre que us presentem avui al Microones, un bar de contes, històries a peu de barra, però tenim altres propostes i recomanacions per part de la llibreria La Capona de Tarragona, que també ens recomanaven aquest llibre, però que com ja els teníem aquí en directe, els hem demanat que escolleixin uns altres. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que vagi molt bé el Sant Jordi, esperem que faci bon temps i que es vengui molts llibres. Gràcies per venir i molt d'èxit amb el llibre, sobretot. Si algú vol conèixer algun dels autors i que potser signen i tal, no sé, tu saps. Sí, el dia 23 de Sant Jordi, més o menys el dia de La Capona. Em sembla que és a la 1 del migdia i em sembla que és a les 8 de la tarda. Hi ha signatura de... o a les 6, no sé. No me'n recordo, Tomàs, ara me'n recordo. Bueno, ja ho concretarem. Us trobarem per allà. Allà estarem. Molt bé, doncs apunteu aquesta cita per conèixer els autors i per conèixer aquest llibre i de moment despedir-vos a vosaltres, gràcies. Moltíssimes gràcies. I acabem amb les recomanacions de La Capona. Soc Ricard Espinosa, de la llibreria La Capona d'aquí del carrer Gasòmetre 41, en plena preparació i en plena febre de Sant Jordi i amb un grapat de recomanacions que sempre fem i hem triat algunes per recomanar als oïdors o als nostres clients o d'altres centres. Aviam, primer començo amb una recomanació de l'últim llibre de l'Olga Xirinacs, La inundació. L'Olga Xirinacs fa de sempre que l'hem anat seguint i aquest llibre que ha fet, La inundació, jo per mi que és un dels bons dels últims que ha fet. A mi és el que m'ha agradat més dels últims que he llegit. És un llibre fàcil de lectura, treballat acuradament amb el seu llenguatge, que disfrutes amb la lectura, allò que tires endavant i tires enrere per anar rellegint una vegada el que ha explicat. Però la gent que coneix el llibre de l'Olga li agradarà força, i si hi ha algun públic o alguns lectors que encara no la coneixen, és una bona oportunitat per agafar el llibre i llegir-se'l. Després, una obra col·lectiva que l'han fet una sèrie de dibuixants. El llibre es diu Enfoteu-vos-en. Humor indignat. 45 dibuixants contra la crisi. I són un recull d'acudits gràfics que han sortit en diferents mitjans de comunicació i alguns fets especialment pel llibre, però sobretot que han sortit. I aquest llibre hi ha un grapat de dibuixants i d'humoristes, i d'aquí a Tarragona en tenim 3, que és el Napi, en Faro i el Chico Triste. Una altra nova recomanació que es volem fer és un llibre que també s'ha sorprès molt gratament, que es diu Olives picants. L'autora és Anna Monreal, està editat per l'editorial Proa i li van donar el premi al lector de l'Odissea.
un premi que trien uns 100 lectors i donen cada any un premi, i enguany l'han donat amb aquest. És la primera obra d'aquesta autora i és la història d'una família, així una miqueta especial, però bé, està molt ben escrita, és un llibre d'una lectura molt agradable i que recomano vivament. Un altre que també recomanem perquè amb aquest temps que corren riure és important i aquest realment quan l'estàs llegint a vegades fots un fart de riure, que és d'un autor suec, es diu Jonas Jonasson. No tots els suecs fan novel·la negra, algun suec de tant en tant fa novel·la d'humor com en aquest cas, i el llibre es diu L'avi de 100 anys que es va escapar per la finestra. Està editat per Editorial La Campana. Aquest és un llibre, gamberro, surrealista, és d'un personatge, que és un avi que fa 100 anys, que quan li fan la seva festa d'aniversari, doncs decideix no anar a la festa i sortir per la finestra del sil que estava aquest senyor dintre, i a partir de llavors passa una sèrie d'aventures, s'escapen amb un autobús amb un elefant dintre, ara que està tan de moda els elefants, vull dir, escolta'm, xaleu llegint aquest llibre, que l'agafareu i no el podreu deixar. Un altre llibre, aquest cas és en castellà, l'autor és Eduardo Mendoza, i l'últim que ha fet es diu L'enredo de la bossa a la vida, recupera el detectiu del misteri de la cripta embrujada, o laberinto de les aceitunes. És una acció que passa a Barcelona i disfrutareu amb els enredos i els detectivescos d'aquest humor tan fi i aquest bon fer de l'Eduardo Mendoza. I una altra recomanació, per últim, és una trilogia. El llibre es diu Els jocs de la fam. És un llibre que ara es posarà bastant de moda. És una narrativa fantàstica juvenil. La frontera a vegades no la pots massa marcar, no? Poden llegir llibres d'adults, però poden llegir jóvens a partir de 12, 13, 14 anys que li agraden llegir. És un llibre que ja estava venent en el seu moment, és una autora que es diu Susan Collins, i ara es posarà molt de moda perquè es veu que d'aquí no gaire estrena la pel·lícula, i segons tinc entès es veu que és una pel·lícula que està bastant ben feta perquè a nivell d'Estats Units ja l'han estrenat i funcionament. I és narrativa, allò fantàstica, també per totes les edats, jóvens i adults. I fins aquí les recomanacions que hem apuntat aquí a la ràdio.